Esperem que el vent no mos traicione. Bé, i un cop esbocinat el diari, no? Es mescla bé, es baralla bé, i es deixa que es recompongui. No? Anem a veure en unes quantes síl·labes si podem fer alguna. Uac-dili-fu-dili-fuà, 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 guai que t'he dit, guai que t'he dit. Però, potser, posant-li una miqueta de màgia, la millor la cosa canvia, no? Mira, ha sortit un de polvo màgic. A veure què diu, a veure què dirà, a veure què dirà. Doncs mira, és un titular dels d'avui. La llei antitabac de 2006 no aconsegueix reduir el percentatge de fumadors.